Hola a tots. Avui parlem una mica de què és el socialisme. La crida anomenada, esmentada esquerra al nostre país. Hi ha dos fronts, que són el PP, Vox i els partits conservadoristes, amb una política de front de centre, i, i després està l'esquerra, que governa des d'un centre, encara que realment a Espanya s'han accionat dues polítiques socialistes d'esquerra, la del centre-esquerra i la del centre. Des d'aquest punt de vista, es governa amb altres partits que han tingut majories, com pot ser Podemos o com pot ser Esquerra Republicana, i altres partits que no tenen tants de votacions, però que tenen molta força perquè són els partits del poble. Jo voldria dir que així com al món les persones d'esquerra són els rojos, els roixos, els comunistes, ben bé a Espanya no és així. A Espanya hi ha un gran número de socialistes a Barcelona, Catalunya, etc. Hi ha un bon número de socialistes al nord, a tot el nord, i hi ha socialistes a Madrid. Llavors, què és el que fa dubtar moltes vegades entre seguir un posicionament o un altre? Jo crec que és com es sent un. Si tu et sents de dretes, vota de dretes. Si tu et sents d'esquerra, vota d'esquerra. Perquè hi ha hagut unes antigues votacions en les que tu anaves al centre al col·legi electoral i era tant el mateix votar el PP que votar el PSOE. Jo crec que la cama esquerra és el socialisme, és el posicionament d'esquerra a Espanya, i la gamma dreta és o la dreta o els roixos que fan que hi hagi esquerra, o els anarquistes de dreta. Llavors, una de les coses bones que té el socialisme és que hi ha repartició de la riquesa, que hi ha una industrialització, que hi ha una suma de poders que fan que estigui tot molt ben repartit. Són una sèrie de coses que fan que tot vagi millor, sobretot que hi hagi mitjançant Antigament deien això de que el perfecte comunisme no serà ser socialistes, però no és real del tot. Des de l'anarquisme al socialisme es pot fer tot. De fet, el poble de Madrid m'ho ha demostrat a mi, i suposo que a més gent, però si tot tingués que anar bé, tindrien que ser els comunistes que s'afegissin a aquest pacte, mitjançant els anarquistes, comunistes i socialistes. Però després està el tema dels republicans, que van des del socialisme al comunisme a l'anarquisme i volen la república. Ho fan tot el contrari a com és un estat socialista. Molts, i dic molts, volen que hi hagi un estat socialista republicà, però és que està el tema dels comuneros. Què és un comunero? Un comunero és una persona que vol totes les ideologies, incloent l'anarquisme, i després afegint també, deixo un espai de temps, perquè els mateixos comuneros
la majoria són anarquistes. Deixo l'espai. Perquè quedi clar que els anarquistes és una fracció que no és ni d'esquerres ni de dretes. A Catalunya sí que hi ha molts anarquistes d'esquerra. I després, mitjançant aquests anarquistes, que són d'esquerra, volen que hi hagi comunisme i després socialisme. Però és que si per sota d'aquest estat que té aquesta ideologia comunera, si sota hi ha una república, és tot enfermetats. És tot hambruna, gana, enfermedats. Jo el que voldria dir és que em sembla malament. Sembla malament que després d'haver-se fet les coses tan bé a Catalunya, amb el senyor Montilla, s'hagi tingut que tornar a aquests pactes. Ada Colau, m'acabo de recordar de tu. Espero que facis les coses ben fetes, encara que tinguis dubtes. Però així com això no pot ser, sí que soc coherent i penso que pot ser que mitjançant una república siguem lliures com a poble, hi hagi llibertat. Però tant una cosa com l'altra estaria ben fet, perquè són dos sistemes que estan ben pensats i porten a una llibertat o a un comunisme, o a una llibertat per un costat o a una cohesió entre tota la societat. No confonguem llibertat i cohesió, o llibertat i fer les coses comúment. Pensem que tothom pot viure bé d'una manera o d'una altra. Això també són ratxes. Vinga, gràcies.